Avui també molt pendents de l'agricultura i de les xifres. 570 milions d'euros és la xifra que va perdre el camp valencià en 2020. Així ho ha anunciat avui l'Associació Valenciana d'Agricultors durant el balanç del passat any. El seu president, Cristóbal Aguado, ha alertat de la compra d'explotacions per part de grans fons d'inversió estrangers, dels quals ha assenyalat que els importa. L'agricultor Aguado ha assegurat que estan comprant les finques més grans de València i que això podria tenir conseqüències imprevisibles en el sector. Que parlar de tots els temes que estem reivindicant en la taula que han consensuat les organitzacions agràries i cooperatives de la producció. Tenim un temari de temes que són essencials per a recuperar el prestigi, les terres abandonades, la renta i la recuperació en jóvens de la nostra agricultura, i si no es segueix aquest pla, l'agricultura no va bé. I és una cosa de conscienciació política. Crec que el nivell polític que estem demostrant és molt baix i això ho dificulta molt més.